Doncs jo crec que ha arribat un moment, us ho dic molt de debò, en el que hem d'aplaudir tant als artistes com a les empreses que aposten pel món de la cultura. Per tant, qui vulgui fer-ho, un aplaudiment per Estrella Damm. When I was getting on, the band was getting slow, the proud song was gone, and here we are still dancing. Nothing to do but watch. Our feet can barely move, my legs are yelling, whoop, but we're in such a groove, the love is still advancing. Nothing to do but watch. No madures. T'has fet gran de cop, mai vols anar al teatre. Tu mai vens amb mi al futbol. Que és una merda. Ets un manta, no tens ambició. Tu ets controladora, freda i molt torracollons. Gotta move on, I gotta move on, I gotta move on, gotta move on. You got to move on, I gotta move on, gotta move on. Doncs nosaltres contínuament, diàriament, tuitegem. Som originals i el Teatre Auditori és original de Sant Cugat. I és un teatre que programa de manera original. Però també el Teatre Auditori dona l'oportunitat a aquelles persones que no han pogut veure el millor que ha estat programat a la ciutat de Barcelona, que ho tinguin molt a prop i ho tinguin a Sant Cugat. I per tant, en certa manera, retuitegem. I escolta, jo quan retuitejo ho faig d'aquelles coses que m'agraden. Per tant, quan retuitegem, ho fem bé. Vol dir que estem retuitejant el millor, el que ha tingut més èxit, el que és més esperat, allò que moltes persones no han tingut l'oportunitat de veure i allò que tots volem tenir l'oportunitat de veure. Per tant, gràcies als programadors, gràcies a l'equip, gràcies per fer-nos còmplices de tota aquesta programació i també d'aquest retuiteig continu que anem fent. We the simple sort of person on the sentimental side.